I un camió que ha trabucat avui de matí al centre d'Eivissa ha generat problemes de trànsit a la capital de l'illa. El vehicle i el tràiler de grans dimensions que arrossegava han tallat per complet, aquí veuen, l'encreuament de dues de les àrees principals de Vila, les avingudes de Santa Eulària i de Bortimó Rosselló. Els veïns en feien creus de com el camió ha pogut trabucar dins un nucli urbà. El conductor ha sortit il·lès d'aquest incident i la càrrega del camió feta de paper i cartró reciclat no ha sortit del remolc. Agents de la policia local d'Eivissa i de la policia portuària han gestionat la retirada del vehicle i la reordenació del trànsit.